L'European Young Chef Award és una competició gastronòmica de regions. Darrere els dos plats que es presenten, un de tradicional i un d'innovador, hi ha d'haver representada una terra, els seus pagesos, pescadors, productors, en definitiva, tota la seva cultura. Al final sí, ho tenim aquí perquè ho hem d'anar a cercar fora, no? Aprofitar i cuidar el que tenim aquí per poder després amb els plats demostrar la bona qualitat, no? De lo que ens dona Menorca. La representant menorquina d'enguany ha triat com a plat tradicional un tià de calamars plens a la menorquina amb patates al forn. També en farà una versió innovadora. Aquests dies ultima detalls amb la seva mentora d'Estasta, la Sílvia. Jo crec que és una proposta que és fantàstica per promocionar Silla de Menorca, el turisme, en la gastronomia, vale, potenciar-lo cap a l'hivern, donar els productes a cada època, de cada temporada, ja no tan sols per salut, sinó per sostenibilitat, però també per estirar la gent que vengui a cada època. Al final, les plats d'abans són els que ara mateix també hem de consumir i de potenciar i aprofitar tot el que emprem i tot el que posem en el plat i sobretot la sostenibilitat. I estan convençudes que el calamar ple és un gran exemple de so mateix. La competició tindrà lloc a Le Touquet, als Alts de França, entre el 20 i 24 de novembre.